L'equip de bàsquet adaptat del Club Bàsquet Granollers Pisos.com ha donat aquest cap de setmana un salt endavant en la seva lluita per l'ascens a nacional, després d'imposar-se àmpliament al Bamessat per 45-24 en la 13a jornada de la Lliga Catalana de nivell 2. Els granollerins necessitaven guanyar per fer bona la victòria a la passada jornada amb el líder i afrontar amb garanties les darreres dues jornades de competició a la Lliga Catalana, per intentar fer-se amb el títol i de retruc amb un desitjat ascens a categoria estatal. Jugàvem l'opció de guanyar la Lliga, perquè havíem guanyat fa unes setmanes el líder, el Reus Costa Daurada, i guanyant aquest i dos més tenim l'opció de guanyar la Lliga per posar a divisió nacional. Bueno, el partido es importante porque vamos empatados a puntos con el siguiente que nos persigue. Y claro, y ellos han ganado, pues también tenemos que ganar nosotros. Y porque así ya los pocos que quedan, pues intentar a ver si los sacamos también, porque ellos les tocan más difíciles y tienen más posibilidad de perder ellos. Entonces ya escalamos una posición, lógicamente. Tot i les baixes, l'equip es va fer fort des del principi i va dominar joc i marcador, amb avantatges que van arribar a ser de més de 15 punts. Un domini que quedava clar amb el 25-8 de la mitja part i que va continuar la represa. Tota una demostració de força d'un equip que treballa cada setmana per intentar estar entre els millors de la categoria. He vist el que hem entrenat, ho he vist a la pista. El que hem entrenat els dimarts i els dijous ho hem aplicat a la pista avui. Nos faltan jugadores que han venido por motivos de trabajo y bueno, alguna lesión y tal, pero bueno, lo hemos podido sacar. Pues sí que es verdad que al principio bueno, nos ha costado un poquito por el tema de lo suyo, ¿no? De coger y coger las posiciones, los jugadores, dónde iban y todo. Y bueno, y luego pues claro, como nos faltan jugadores titulares, pues los suplentes, los pobres van un poco así. Bueno, luego ya enseñándoles en la vista, pues ya está, ya lo sacamos bien. Aquest proper diumenge, Club Bàsquet Granollerspisos.com i Bamessat es tornaran a veure les cares en la 14a jornada de la Lliga Catalana de nivell 2 i tancaran la competició el proper diumenge 30 d'abril a la pista del Pardinyes.